El que per Aena és una reforma, una posada a punt de l'aeroport. Per a la plataforma contra l'ampliació de Son Sant Joan és, tot i que encoberta, precisament això, una ampliació. Les dades mostren que tenim raó, que s'està incrementant la capacitat aeroportuària. L'any 2023 ja van passar 31,1 milions de passatgers i l'any 2024 l'estimació és que se superin els 33 milions de passatgers. Acusen Aena de gestionar els aeroports espanyols, entre els quals els de les illes, pensant únicament, diuen, en interessos turístics. L'orientació que se'ls dona és purament mercantil. El que nosaltres denunciem és que els aeroports han de ser un servei públic que estigui al servei de la població i no s'està fent el servei de la població. Creuen imprescindible limitar els vols per una qüestió de contaminació atmosfèrica, però també de salut dels que viuen prop dels aeroports. Aquesta activitat aeroportuària està causant de problemes com els trastorns de son, problemes cognitius, hipertensió arterial i malalties cardiovasculars. I en aquest sentit critiquen també la creació de noves rutes, així com també el trànsit de jets privats. Tot tendeix a una elitització del sector turístic que també preocupa per els impactes socials, sobretot en qüestions d'habitatge, que ja té ara mateix la problemàtica turística a les Illes Balears. La plataforma contra l'ampliació de l'aeroport de Palma també es mostra reticent amb les polítiques del govern. S'han de deixar de gastar doblers públics, diuen, per promocionar l'illa.